amb gent que pensa de forma diferent. Aprende a divertir-te o saber relaxar-te amb altres cultures. Tenint la ment oberta a noves generacions. Adquirir compromisos amb la nostra cultura i ser constants amb els meus objectius. Un lloc on aprendre a cuidar el nostre planeta. Passar temps amb els meus amics i obrir-me a nous reptes. Ser conscients de que tots podem fer-ho tot. Audio Jungle.